La Mar vivia en una abadia molt gran. Un dels cantons d'aquella abadia, que era la Casa de la Mar, s'anomenava la Punta de l'Albir i l'altre cantó el Morro de Toix. I cap al racó de l'Olla suraven els crestallets de l'Illeta i de l'Illot. l'Aitana i el Puig Campana eren dues muntanyes punxegudes i mitjornenques que de tant de mirar-se l'aigua se n'havien tornat blaves. La pàtria meua era tota la terra encerclada per l'Aitana i per Bèrnia i per Puig Campana, i tot el semicercle de la mar que tremolava entre la ratlla de l'horitzó i la serra gelada i el morro de Toix i el penyal d'Ifac al més lluny. Ara jo sabia que allò tan entranyable era la meua petita pàtria i que la gran, la de tots, estava feta de petites, com les magranes, que són fetes de pinyons petits i apretats i de la color de la sang.